Hem parlat amb en Maití i ara hem d'anar a parlar amb el Pollo. Anem a la buscar en Miquel a veure què em diu. En Miquel, que si no es porta bé, li tallaré el cap, el pollastre i me'l posaré jo. Va, anem a la buscar. No, estava buscant la meva careta, on estava, tio? La tinc jo. No, no, ja ho veig ja. La vols o no? Home, no sé. He dit a l'audiència que si no et portes bé i no ho fas bé, tallaré el cap i me'l posaré jo. És que ara mateix sóc un pollo a mitges. Vols ser complet? Sí, sisplau. És més car un pollo complet, eh? Ja, bueno, Miquel, espero que vagi molt bé. Gràcies. Agafa aquest micro. Ai. Cuida-ho bé perquè aquest micro té molta història, eh? Té un llistó molt alt, aquest micro, eh? Digital Hits 3.0. Has de deixar a l'audiència a dalt de tot, eh? Mira, el mes de març farem 5 anys i amb aquests 5 anys he fet moltes coses bones amb aquest micro. Que no sigui avui el dia que t'hàgim de donar el finiquito, vale? Què fas, t'imito o no? No podràs. Bona nit, Digital Hits! Me va. Quin és el millor pollastre que heu liat en la vostra vida? Sí, senyor, jo crec que els millors pollastres s'estan liant a Millennium en Cosmic Club i avui ho demostrarem, eh? Lo sabes. Vamos, nena. Aquí tenim a una noia que jo conec molt personalment. L'altre dia em vaig adonar que era la meva veïna. Què tal, Beci? Muy bien. Escolta, que no has vist mai un pollastre o què? Home, així de gran no. Et fa gràcia o no? Bastanta. Escolta'm, t'he de preguntar, tu quan peses? Quan peso? Más que un pollo. Doncs ja saps què toca, no? Tu mateixa, si vols córrer, tu mateixa. Aquí hay fiambre. Molt bé, doncs l'Arnau Vila m'ha demanat que entrevisti a gent d'aquí a Millennium i qui millor que entrevistar a un dels gerents és que en Carles Blanquera. Aquí tinc ganes de preguntar-li. Carles, quin és el millor pollastre que s'ha muntat en aquesta sala? Home, jo l'únic pollastre que he vist en aquesta sala és avui i està al meu cantó i m'està fent una entrevista. O sigui que poder serà avui el millor pollastre que s'ha muntat en aquesta sala. Sí, senyor. A més, pinta festival important avui, eh? Sí, sempre, bueno, el que intentem cada dissabte i a més avui molt ben amenitzat, molt ben caracteritzat. Mi mòbil, però està en espera. Ei, princesa. Em diuen pollastre al mig, em fa mitja por perquè a l'igual em volen rostir tots aquí, no sé què passa. Què tal, nois? Tot bé o què? De puta mare! Escolta, us veig a tope, eh? A tall de gas, no? Escolta, sabeu avui que es liaran molt pollastre o no? Avui se li liaran pollo! Avui el moreno quedarà rostit! Escolta, vosaltres mireu Digital Hits o no? Sempre, Digital Hits! Forever! Escolta'm, m'estan agafant la cua. Qui és que m'agafa la cua? Noi, noi, per què m'agafes la cua, tio? Perquè és molt maco, tio. Digital Hits forever. Yes, forever, forever, yes. Jo he de dir que això de ser pollastre mola moltíssim. Hola, noies, què tal? Hola! Ah, veniu de Banyoles, a més, no? Sí. M'heu vist d'alguna vegada per allà a Banyoles o no? Sí. Sí, m'agrada. I escolta'm, què es porta per aquí Millennium en Cosmic Club? Perquè és el aniversari d'un amigo. Fa 18 anys! Fa 18 anys! Qui és la que fa anys? No hi és, o sigui, veniu a celebrar un aniversari i no hi ha la... És molt malament, això. Felicitats! I ara mateix jo crec que estem amb un dels emblemes de Millennium. Estem amb el Larry, que porta... Quants anys portes tu, Millennium? Porto des de l'any 99, sent un client molt especial i ajudant a tota la gent perquè s'ho passi bé i estigui en gust amb nosaltres. Em fas un poema, em diuen, o què? Ets poeta, tu, o no? Jo sóc una persona un pèl sensible, però de tan sensible m'agrada expressar paraules molt boniques a la vida. Per exemple, decir que de las gotas de cada princesa describo armonía y melancolía. Del amor de cada corazón les doy toda mi vida. Os quiero, princesas mías. Escolta'm, Larry, si haguessis d'encisar un pollastre, si haguessis de lligar amb un pollastre, què li diries? El pollastre és un animal, jo sóc de pagès, sóc d'un poble d'Arbúcies, doncs el pollastre és un animal que ens dona molt d'alimentar a les persones humanes. Ous ferrats,
truites i el pollastre a la planxa és molt bo. Per això dic que el pollastre és la vida i és l'harmonia. Sí senyor, un fort aplaudiment per l'Arri, que porta molts anys aquí a Millennium en Cosmic Club i que cada setmana està aquí liant-la d'allò més. Cosmic, què tal, Cosmic? Molt bé, molt bé. A punt de començar ja. Avui presentes el teu nou tema, Ven a bailar, eh? Exacte, exacte. I tu, la del pollo. Bueno, la qüestió és que... Fa calor aquest vestit, eh? Fa molta calor, tio. No saps ben bé prou, eh? Ja ho veig, ja m'ho penso. Escolta'm, tens la penya a tope i esperant la teva cançó, eh? A punt, a punt. A punt per començar ja. Què tens preparat per aquesta nit? Pues una mica de diversitat musical, sempre dintre de lo comercial i intentant disfrutar... Tant jo a cabina com la gent a la pista. Sí senyor, Cosmic DJ, un dels millors DJs de Catalunya. A veure, anem a parlar, si pot ser, amb el Miki. Escolta, saps quina calor que fotes això, tio, o no? Jo no m'imagino, perquè jo aquí dintre, vamos, estaré suant que se n'acabell i tot. Escolta'm, com t'ho fas per tenir aquesta sala sempre plena? Bueno, són anys d'experiència. No, aviam, la gent d'aquí és molt agraïda. Jo m'estimo molt aquest tipus de gent, gent joveneta, som molt agraïda amb la cançó, amb la música que posem i, no sé, aquí posem patxanga, patxangueta, latino, i la veritat és que té molt d'èxit. Quants ens portes a Millennium, tu? 16! 16! Fins quan estaràs aquí, tio? Hòstia, jo penso jubilar aquí, eh? 65 anys... Tot un crac, Miki Pujol, aquí a la sala primer de Millennium and Cosmic Club. A veure, me diuen que es balla amb el cul. Com es balla amb el cul? Perreando. Perreando. A veure, m'ensenyes una mica o no? A tope, escolta, eh? Heu vingut amb ganes de pollastre o no avui? Sí! Bueno, us he de preguntar, quin és el vostre plat preferit? McDonald's! McDonald's! Pollastre rostit. Escolta'm, però, no us fa pena? Ja que hi som, aprofitem. El teu Facebook, quin és? Sandra Llero. Molt bé. I el teu Facebook, com és? Andrea Granados. Escolta, és molt fàcil això de lligar de pollastre, eh? Escolta'm, jo només puc dir que fa molta calor, que estic molt cansat, Arnau, sisplau, vine cap aquí. He de reconèixer que la feina que fas està molt bé, perquè és molt difícil, tio? Miquel, saps quina és la conclusió que he tret d'aquesta nit veient el vídeo? Digues. El pròxim reportatge vaig disfressat, t'ho juro. Escolta'm, això d'anar vestit de pollastre és agobiant, tio? Sí o no? Jo crec que sí, perquè... Home, jo això disfressat ho vaig fer per Cap d'Any i no sé per què... La gent et ve més, no sé, no et sabria dir el per què. No sé, potser perquè vas una mica diferent de la resta, no? La gent et té carinyo, és el que veig, no? Tu, Miquel, vull fer una pregunta. Has passat vergonya, tu, o no? A veure, també et reconec que amb la màscara, o sigui, amb la careta, és diferent perquè la gent no veu la cara. Escolta, Arnau, no puc més. Et deixo el micro, fes la teva feina, que la fas molt bé. I jo em dedicaré a punxar una estoneta, et sembla o no? Molt bé, Miquel, que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies per tot. Quin pollastre que avui tenim avui a Millennium, senyors. Impressionant reportatge de la comunitat Nightlight o Digital Hits. Ara mateix us deixem les imatges de Millennium i amb aquest senyor punxant. Que vagi molt bé. Apa, adéu. Apa. Me va.